Sopa García Bañó, estudiant del grau de Bioquímica i Ciències Biomèdiques en la Universitat de València, i vaig a presentar el nostre projecte Natura, titulat Com a evolució genètica en la percepció de colors. L'objectiu d'aquest projecte és transmetre la importància que tenen la genètica, l'ambient i alguns òrgans del cos humà, com l'ull o el cervell, en la percepció de colors, a alumnes de quart de secundària i sisè de primària, utilitzant la metodologia aprenentatge de cervell. D'aquesta forma, els coneixements transmesos per l'alumne universitari són apresos i adaptats pels alumnes de secundària per exposar-los als alumnes de primària. El projecte es va dividir en dues fases. En la primera, es va treballar durant quatre sessions amb l'alumnat de quart de secundària del Col·legi Sant Francesc d'Assís de Cocentaina. I en la segona, aquest alumnat va adaptar el contingut après per desenvolupar una sèrie d'activitats a l'alumnat de primària del mateix col·legi durant una sessió. A la primera sessió, es va procedir a explicar als alumnes de secundària el contingut teòric del projecte, destacant el procés de fotorecepció a la retina, la relació que existeix entre els gens de les opsines i els diferents tipus de deficiències visuals, com el daltonisme, el plantejament de possibles solucions que puguen revertir aquestes deficiències a l'actualitat, i l'efecte de l'ambient, i el cervell en la percepció de colors. Durant la segona i tercera sessió, es van realitzar diverses activitats pràctiques i jocs a l'aula per tal de recolzar i reforçar el contingut après. Algunes de les pràctiques desenvolupades són el test d'Ishihara, utilitzant ulleres 3D, que simulen l'efecte del daltonisme. Aquesta pràctica pretén que els alumnes valoren el fet de ser tricromàtics i que comprenguin la dificultat que tenen les persones daltòniques per a distingir els colors. Focs artificials en gos de vidre, observats amb la visió normal i la visió daltònica, que simulen les ulleres 3D. Amb aquesta activitat, els alumnes aprenen que les emocions poden variar segons la percepció que té una persona dels colors. I l'elaboració d'un arbre genealògic hipotètic de l'alumnat, en el qual s'hereta el daltonisme per transmissió a l'atzar dels cromosomes dels pares, portadors de la mutació. Aquesta activitat fa comprendre als alumnes, de forma gràfica, la definició d'herència lligada al sexe. Per acabar, es van dur a terme dos jocs per reflectir l'efecte de l'ambient en la percepció de colors i l'efecte de la selecció natural amb el daltonisme. En quant a l'avaluació secundària, va consistir en un qüestionari de coneixements previs per ajustar el nivell del contingut teòric a transmetre durant la primera sessió i en un qüestionari d'autoavaluació final en el qual es reflectia tot el que s'havien ensenyat al final de la quarta sessió. Per últim, els alumnes de secundària van planificar i exposar als alumnes de primària com el cervell, l'ull humà o l'ambient poden alterar la percepció dels colors a través d'activitats relacionades amb il·lusions òptiques. Entre les il·lusions òptiques explicades al llarg de la sessió es troba la coneguda com a hipersaturació dels cons de la retina, utilitzant dues imatges del Col·legi Sant Francesc d'Assís. Les altres il·lusions es coneixen com a la il·lusió del cofre, la il·lusió de les camisetes de colors, el tauler d'escàs d'Adelson, la il·lusió d'Ebbinghaus i, per últim, l'efecte de Munker-White. En quant a l'avaluació en primària, va consistir en un qüestionari escrit que valorava la satisfacció amb les activitats, la curiositat generada pel tema i el contingut après a través de les explicacions realitzades per l'alumnat de secundària. Moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que vos hagi agradat el nostre projecte Natura.